Ella diu, mira, avui vaig a fer pericana per a dinar. M'acompanyes al Mercadona de l'Alameda a comprar unes bajoques seques i una molla de bacallar? És un momentet que dius, però si vivim al costat del mercat de Sant Roc, per què anar al Mercadona de l'Alameda? Ves tu si vols, jo no vaig allà de ninguna manera. I no hi ha res en el món que vaig a fer-te canviar d'opinió. No vas i punt. Poc després entres al Mercadona de l'Alameda i ja t'ho veus vindre. Vols que agafem un carro per si de cas? No, per a què? Si total ja t'ha dit que només vull comprar una molla de bacallar i unes bajoques seques. És per a l'americana. I se'n va directe a la secció de perfumeria. Carinyo, així poques molles de bacallar i poques bajoques seques trobaràs. A no ser que busques o d'enyora. No, només estic pegant una miraeta per veure les ofertes. Quan ja vas carregat fins a les celles, ella té una il·luminació. Ai, vols que dugui un carro? No, un carro no, dus un tràiler, que en un carro no cap ni la quarta part del que has comprat. I continua la ruta com si res. La cinquena volta que més carregat que les burres d'espatlles passes pel mateix corredor, les llaunes de cavall et saluden. Una fila de polls de mandonguilles de carn et fa l'ona mexicana. La mareta de porc s'enix de l'escaparate i ve a donar-te la mà. Tu per així una altra volta. Té tanta confiança que ja et parla de la seva vida de quan era un porc sencer. Jo una vegada vaig estar casat, però la meva dona era una guarra. Que no han posat res de nou, que no s'ha donat temps. O m'has enganyat i no has vingut a comprar. Estàs memoritzant les instal·lacions perquè treballes per a una potència estrangera, el Carrefour, per exemple, i penses envair esta nit el supermercat. I m'has dit que era un moment. Però es pot saber quin és per a tu el concepte de moment? Perquè estàs pujant la meva autoestima, Quan peguem un polvó també es dius que ha sigut un moment, Després d'un moment, 2 hores, arribem a la meta, la caixa de pagament. Mira, agafa la factura i en Carnestoltes me l'enrotllaré i ja tinc la disfressa de mòmia. Hora de pagar. La teua dona clava la mà en el bolso. Eixe bolso que desafia totes les lleis de la física. Un lloc xicotet que, misteris de l'univers, que abria el campanar desmuntat pedra a pedra, campana i retor inclosos. I en el que en eixe moment pots trobar de tot, menys la cartera. Ai, carinyo, que no he dut la cartera, pots pagar-ho tu? O pagues. A fer punyetes els diners que t'havies guardat per a passar la setmana, però bé. Et consoles pensant que fins al mes que ve no tocarà tornar a comprar. I ella es recrea en una de les seues especialitats. Enfonsar-te en la misèria quan diu jo crec que tindrem prou per a tota la setmana. Arribes a casa soterrat baix una muntanya de bosses de plàstic. Perquè has anat a peu, Que tu volies anar en cotxe i ella t'ha dit en cotxe? Per a què? Si total només vull comprar 2 bobaes. Unes bajoques seques i la molla de bacallà, i així estirem les cames. Aleshores, una altra volta al bolso. Ella l'obri, comença a remenar i no troba les claus. Ai, les claus? Ai, on les he deixat? Ai, mira, sí estan. Ah, no, això és un pintallavis. Això és un bolígraf. Ai, mira, la cartera. I mira que he mirat i remirat, Ai, i el mòbil? Ara no se l'ha deixat. Pots telefonar-me al mòbil? Doncs no, no puc. Perquè encara no m'he ensenyat a marcar els números amb el pardal, que és l'única part del meu cos que no suporta el pes de cap bossa de plàstic. I ella, lo típic dels alcoians. Ai, quin gènit, quina bellea faràs. Vols obrir pronte? Que yo ya no siento las piernas. Ai, espera, a veure si troben les claus. A veure, l'agenda. Ai, mira, el mòbil. I sense que en toques, que després dius que sóc una despistada. Un calendari, un ratolí d'ordinador. Un ratolí d'ordinador, però per a què collons vols tu un ratolí d'ordinador en el bolso? Obri d'una volta, que estic a punt d'escagassar-me. Però aquell magatzem ambulant
ni té horari de tancar, ni sembla tindre fronts. Què va? A prendre pel sac. Agafa les meues claus que estan en la butxaca esquerra de davant del pantaló. Ella comença a furgar. Ai, que raro, les claus estan fofes. És que això no són les claus. Agafa les claus d'una puta volta i no en toques els collons. Literalment. Per fi, l'odissea s'acaba. Entrem a casa. Mira, deixa-ho allà damunt. No, ahí no, allà, millor allà. No, espera, que passi el torcador i ho deixes damunt de la tauleta. No, un momentet, que trac l'ambientador i la resta te l'emportes a la cuina. L'ambientador... Ai, en quina bossa està l'ambientador? Ai, carinyo, si no pares de tremolar no puc trobar l'ambientador. Che, tu, a fer-la va! Acabes soltant les bosses a un tris de les castanyes. L'única cosa que vols és recuperar l'alè. Ah, no cal dir que ho deixes o no ho deixes. No hi havia pitjor lloc en tota la casa, ni en tota la manzana, segurament. Et deixes caure en el sofà, fet una braga, i sents de fons. Clar, com ell ja ho té tot fet, s'espatarra en el sofà a veure la tele, i jo encarregar-me de tot. Mira, tu ja no tens ni força ni per a remugar. L'única cosa que vols en aquest moment és una miqueta de relax. Pau, tranquil·litat, pau. I aleshores, un crit de pànic vist que fa que pegues un boca i quan t'estampes contra el sostre. Però què ha passat? Un escapament de gas? Que a Zapatero li han donat el Nobel d'Economia? Que s'ha acabat el món i jo tinc esquadra l'any que ve? No, res d'això. Ai, Cari, la pericana, que se'ns ha oblidat... Sí, se'ns ha oblidat en plural. Se'ns ha oblidat comprar la molla de bacallar i les bajoques seques. Mira, la faré en unes penquetes i uns trossets de cancel·là. I després, per a no disgustar-la, damunt li has de dir: carinyo, que bona t'ha seduït la pericana. Però a mi no m'estranya massa que el món s'acabe, eh? Amb la crisi que n'hi ha, que menys. I crisi de les grans, eh? Bé, tot i així, jo crec que la cosa s'ha tret un poc de mare, eh? Perquè en realitat aquesta crisi només ha afectat a 6 grups de persones, eh? Sí, 6. Jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres i ells. No, també és cert que la gent es queixem de tot i no es conformem en res, que mon pare ja m'ho deia. Si tens pis i tens nevera, què més vols, socollonera? La veritat és que la crisi s'ha notat mogolló, En Nadal, la il·luminació era tan pobreta que els patges portaven gos de Lazarillo. I així tot, algun que altre patge va agafar algun paquet que no corresponia. Es veia tan poc que el rei Melchor, en compte de pujar-lo a un camell, el va muntar al llom d'un geperut. L'ambaixador se'n va anar en direcció contrària, que el van alcançar arribant a la Sarga i bufant en un control d'alcoholèmia. Després de la cavalcada li van dir a l'Alcoyano que, com ja no li quedaven diners per a tornar a l'Orient, doncs que li buscara una faeneta al rei Negre, encara que no pegara un brot en tot l'any. Van quedar que, per a dissimular, en les alineacions no li dirien ni Gaspar ni Baltasar, que per cert, així en Alcoi no ho tenim gens clar. Doncs això, ni Gaspar ni Baltasar, que li dirien Choco Lozano. Ara, hi ha poques peles, però damunt van i instal·len una pista de patinatge ahí en la plaça de dins. Què dius? Pa què? Pa què? Això és tirar els diners, home. Què no es baralla prou la plaça de dins? Bé, fins i tot en les festes s'ha notat la crisi també. Encara que es comenta per ahir que volen instal·lar un palquet especial ahí en el parterre per si els ratots de la circumval·lació els apetits baixar a veure les entrades. Diuen que en els pròxims anys en comptes d'esquadres farem cartabons, que són més xicotets i més barats. Els capitans no baixaran en carrossa, baixaran en monopatí. Tirat per cavalls, això sí, però cavalls d'aixòs balancins. Total, com és coster avall.
La navalla dels contrabandistes serà multiusos, d'aixes que porten sacacotxos i tallaungles per a treure-li més profit. Els maseros ja no formaran en tenedors, ara ho faran en mondadientes. En comptes del castell, plantaran la caseta del gos dels moros. Les estafetes les faran per correu electrònic i les ambaixades per WhatsApp. I en les processons ja no portaran ciris. Ara duran mistos o mecheros, com si Sant Jordi fora Alejandro Sanz. Vale, que a lo mejor me lo merezco, bueno. Mira, i en quantes balets a les entrades... No, de balets en posarem més. Total, com s'ho paguen elles.